I este era el moment en què quedava oficialment inaugurat l'esperat recinte firal d'Alzira. El president de la Diputació de València, Alfonso Rus, acompanyat per l'alcaldessa d'Alzira, Elena Bastidas, era l'encarregat de descobrir la placa inaugural junt a les falleres majors de la ciutat d'Alzira. El recinte firal té una superfície de 17.000 metres quadrats i ha estat subvencionat per la mateixa Diputació, amb una inversió de 521.270 euros. Crec que estem parlant d'una instal·lació que també ens col·loca i que culmina un somni, un desig que també situar-nos en la capitalitat també d'aquest tipus de recintes, no solament per a les festes, sinó per a moltes activitats. Ho han pogut comprovar també en l'associació de ferians, que també van a poder disfrutar a partir de la Fira de Nadal també d'aquestes instal·lacions. Tenen l'aspiració de ser una instal·lació multiusos. És la primera vegada que s'utilitza i que s'obre al públic i esperem i desitgem que de cara al futur se pugui anar complementant i millorant. El recinte firal ha sigut una instal·lació molt reivindicada, sobretot per l'Associació de Firans de la Ribera. Portem moltíssims anys darrere de tot això, perquè mirem que feia falta en unes condicions molt bones, tant per fireros com per la gent del poble o gent de fora que pugui vindre a la fira en condicions conforme s'ha fet això. La veritat és que estem molt il·lusionats, molt contents de veure-nos en el que ens han trobat ja, que per fi ja era hora també. La inauguració ha coincidit amb l'inici de les festes de Sant Bernat i amb un dels primers concerts programats com ha estat el d'Aurin. Les fans, per entrar al recinte per veure actuar els seus ídols, han hagut d'aportar €1 en aliments, i és que enguany els concerts de Sant Bernat són solidaris. Sí, uns concerts solidaris que són menjar per €1. Hem cregut que és la millor manera de donar a conèixer aquest recinte i el proper dissabte estaran Hombres G i a continuació ja dissabte, diumenge, dilluns i dimarts en espectacle normal de disco mòbil i que ja se queda inaugurat i a funcionar. El president de la Diputació, Alfonso Rus, ha parlat d'èxit referint-se a aquesta infraestructura i a les activitats que va albergar i ha recordat també el compromís de la Diputació amb els municipis en ser preguntat especialment per la problemàtica del trànsit a Favara. Estem intentant donar solucions a tota la província. Ahir mateix, el dimarts va haver pleno en la Diputació, vaig aprovar en l'època que estem 35 milions d'euros, 10 milions més per a carreteres, en una inversió última que s'han fet en 70 milions d'euros, i totes les coses que no tinguen dificultat les posem en marxa. Després es comencen, si està al costat de la carretera nacional, ens té que autoritzar el govern o el Ministeri. Després, si és de la comunitat, tinguem que anar a la Generalitat. Si són nostres és molt fàcil, perquè el que fem és actuar ràpidament, se fa el projecte, s'expropia i s'actua. I nosaltres no anem a deixar d'invertir en carreteres, tinguem 2.000 quilòmetres. La província de València de carreteres. El recinte firal s'ha realitzat a través dels plans provincials d'obres i serveis. Les obres s'iniciaren en 2012 i s'han executat en diferents fases.